Ser Marcel Bans, benvingut a Terrícoles. Moltes gràcies. Fotògraf, artista visual, pensava en l'expressió artista conceptual, Txema, i pensava, no sé si hi ha imatge sense concepte, no? És a dir, és interessant que sempre hi hagi una idea al darrere d'una imatge. Encara que sigui una necessitat, no? Inclús la pròpia publicitat, que sempre és una imatge molt dirigida, si no hi ha concepte del fotògraf, com a mínim sí que hi ha concepte de l'agència de publicitat. O sigui que pràcticament m'atreviria a dir que sempre hi ha algun tipus de concepte, algun tipus d'idea o algun tipus de necessitat d'explicar alguna cosa darrere una fotografia, que no deixa ser un concepte. No? Són molts els conceptes que has anat plasmant en diferents projectes, diferents llibres, diferents obres. Aquí en tenim les últimes dues, My Kingdom i la segona part de The Waiting Game. Comencem per My Kingdom, és un llibre molt particular, un llibre que desmunta la fal·làcia de l'Estat-Nació, no? A partir d'arrenca amb el discurs al Nadal del 77, discurs borbònic, discurs al rei, després van integrant-se diferents discursos, al costat d'un altre reialme molt diferent i en blanc i negre, que és el de la gent. No? Sí. Bueno, en realitat, el My Kingdom, no? el treball aquest, que es titula així també perquè està editat per una editorial anglesa, parteix una mica de la necessitat de ampliar l'espectre que jo tenia amb les meves fotos d'espanyols de vacances, no? De situacions de vacances de platja, al llarg de tot el Mediterrani espanyol, que diguéssim que és l'espai emocional on jo em moc. Eh? I dic emocional perquè vol dir que no és que tingui tanta informació estadística, sinó que sí que entenc molt bé el que està succeint i el que passa quan estic en aquests viatges. No? Llavors, en aquest sentit, siguent un fotògraf d'aquí, sempre he tingut una mica aquella por que he vist des de fora, des del món anglosaxó, que al final són els que dominen el món de l'art, o des de França, ho vegin com un tipus de fotografia molt costumista, molt gairebé de National Geographic. No? Llavors, sempre intentant lluitar contra això, que potser és un problema que jo tinc, eh? Però no. Vaig voler augmentar el nivell de complexitat del llibre. Llavors, amb tota la situació política que hi havia, jo també m'estava llegint el llibre aquest del Harari, que és un tio que és com molt clarificador, no? I vaig arribar a una situació on es descrivia la nació com una idea intersubjectiva. Què vol dir? Que de la mateixa manera que els diners és una idea també intersubjectiva, jo et dono un bitllet, tu et creus que jo té un valor i tu em dones algo que objectivament té valor, com un quilo de carn, la nació també no deixa de ser una idea intersubjectiva, que requereix una massa crítica de gent que es posi d'acord en que allò és una nació. I normalment aquesta massa crítica de gent es posa d'acord a partir d'un discurs, d'un relat, no? Per això aquestes lluites per controlar el relat. Llavors, a partir d'aquí jo vaig pensar, bueno, quina és la meva figura, la figura que a mi m'ha acompanyat, no? Doncs la figura del rei. No? I per això vaig estar-me llegint tots els discursos del rei des de l'any 75 fins ara i extraient aquells fragments dels textos que d'alguna manera potenciaven el que el rei volia dir, no? I era marcar un relat, que el relat és Espanya i els espanyols, no? Un relat que és sempre en discursos molt paternalistes, perquè los españoles, perquè todos juntos, eh? Aquesta idea de cohesionar un territori. I llavors una mica el que vaig fer va ser això, no? Utilitzar aquests discursos juntament amb les imatges. Vaig estar arran del My Kingdom revisant el primer dels discursos del 77, no? Hi ha un moment que efectivament diu a l'inici, quan hi ha una càmera que entra allà en el palau, diu, oh, esto que es casa de todos vosotros y todos es vuestra casa, aquest tipus de trampes també discursives. I després el contrast, que el contrast és una noció que a mi em sembla que has treballat sempre, no? En fotografia i amb els llibres, amb un reialme molt diferent, que és el de l'estiu i l'estiuet. No? Clar, i aquí ho has vist claríssimament. O sigui, al final jo el que ensenyo són grups humans que estan gestionant el seu temps lliure, no? A la platja i tal, però que no deixen d'estar protegint el seu reialme, el seu territori. De fet, jo el llibre començo amb la meva pròpia família. Es veu la Laura amb el meu fill Jan i la Bruna, que en aquell moment era molt petita, i de fet, en aquella imatge, el rei, el que se sent rei, és el que fa més mala cara, que és el Jan. I per què fa mala cara? Perquè se sent amb problemes respecte a la Bruna, està perdent el seu reialme. O sigui que normalment el rei sempre és el que fa més mala cara, perquè com que no deixa de ser una idea intersubjectiva, aquesta idea de ser rei,
sempre algú et pot posar en dubte, i això suposo que és difícil. De fet, el llibre comença amb un fragment del discurs de coronació del 1975, on diu, rei d'Espanya, títol que m'otorga la tradició històrica. Fixa't tu, veníem de l'anterior caudillo d'Espanya por... Sí, sí, per la gràcia de Dios. Una altra intersubjectivitat. Llavors, jo m'imagino preparant el discurs del rei per la coronació, llavors, com justificaven la idea de ser rei? Bueno, està clar que per la gràcia de Dios no podia ser. Bueno, doncs, diguem-ho, per tradició històrica, no? O sigui que, en realitat, no deixa de ser tot com... Exacte, com un discurs intersubjectiu, no? I les imatges, el que tu veus també, és que és gent que està també protegint el seu territori. El meu reialme és el meu cotxe, els meus amics són el meu reialme, la meva conta bancària és el meu reialme. És més, ara, de fet, no necessites ni tenir-ho en termes físics, no? Vull dir, els meus seguidors de Facebook, els meus seguidors d'Instagram, d'acord? Inclús la sabidoria pot ser, per molta gent, el seu reialme, no? O el seu món interior. Però, d'alguna manera, el que jo volia també a treballar és que no es veiés com un atac personal cap a una persona, cap a un rei, sinó que la diferència entre tu i el rei és que tu no has nascut dins d'una figura, dins d'una família reial, sinó segurament tu series rei. Vull dir que al final som el que el nostre context ens permet ser, no? Sí, sí, la importància del context. També les fotografies és curiós perquè són reialmes no necessàriament idíl·lics, al contrari, és a dir, són paisatges que tu has jugat molt amb aquest context de paisatges de ciment, edificis monstruosos, recordo una foto de Marina d'Or, i en canvi l'actitud dels protagonistes de les teves fotos són d'una despreocupada felicitat, no? És a dir, són feliços en el seu territori. Bueno, jo crec que la felicitat donaria per un altre capítol, no? Poder definir la felicitat, que gairebé hauríem de fer com els estoics, que diem, bueno, la felicitat és l'absència de dolor. Amb la qual cosa, gairebé tots, si la salut ens ho permet, podem arribar a ser feliços, no? O sigui, seria com el més bàsic, no? Però també parlen aquestes fotos, com tu bé dius, que estan desenvolupades, està fotografiat tot el litoral mediterrani, i el litoral mediterrani és un litoral molt agraviat, molt destruït, no? També parla de la resiliència de l'ésser humà, no? La capacitat que té l'ésser humà de conviure aquella situació. I segurament també perquè el seu dia a dia és un dia a dia difícil, és capaç d'agafar el cotxe i passar el diumenge en el pàrquing del Carrefour, no? O és capaç d'anar als abocadors, aquestes platges encimentades, i simplement justificar, diguéssim, aquell moment perquè ell ho ha decidit. Al final, en l'espera, jo crec que el que ho converteix en tràgic és si és una decisió o si és una obligació. Tot i que aquest també seria un tema llarg, no? Vull dir, al final, ho ha decidit o les circumstàncies l'han portat a aquesta situació. Que és també el que l'altre dia també llegia, que deia, bueno, això del llibre Albedrío, no sé com seria en català, disculpa'm, és cert que nosaltres podem decidir què fem. El que no podem decidir és què desitgem, i aquí està la gran tragèdia, perquè el que desitgem ha estat totalment conformat per tots els inputs publicitaris, per tot allò que se suposa que és fer unes vacances, o l'èxit, o la representació de la felicitat, etcètera, etcètera, etcètera. I jo et puc assegurar que quan jo estic fotografiant gent a Marina d'Or, o estic fotografiant gent, jo què sé, doncs un reportatge que vaig fer pel diari El País, l'últim que em van encarregar, perquè em van dir que tenia una mirada massa afilada, no?, sobre els vaixells aquests que fan les vacaciones en el mar i tal, jo crec que la gent fa un esforç important per semblar feliç o per estar bé o per... I, de fet, després les estadístiques ho diuen, no?, que normalment la gent se separa, s'acostuma a separar en aquests trànsits vacacionals, no?, d'alguna manera, perquè... Sí, és aquesta felicitat d'artifici, no?, i prefabricada. Clar. Un lloc, això, Marina d'Or, un transatlàntic, un tot inclòs, que està tot dissenyat. On et posen la pulsera, llavors ja
estàs obligat, d'alguna manera, a ser feliç. De fet, hi ha un llibre boníssim, tu m'ajudaràs, amb l'autor, del Foster Wallace, sí, que diu algo supuestamente divertido... Que nunca volveré a hacer. Que sí, no volveré a hacer. Jo, quan vaig llegir aquest llibre, el títol ja deia, hòstia, és que això me'l voldria quedar per mi, perquè és, amb una frase, en els títols, els títols en els llibres, i suposo que en els llibres de literatura, o en els llibres de fotografia, per mi són la música de fons, no? És una mica, jo penso, almenys jo ho treballo així, el títol, és com una entrada que li dona el lector, d'acord? És una petita pista que li dona el lector. Per exemple, en el treball del My Kingdom, si jo dic My Kingdom i el que tu veus són espanyols de vacances, qui pot dir que és el My Kingdom d'allò? Doncs és el rei, no? És la figura del rei. I, de fet, en el llibre aquest, també, per reforçar tot això, tot el text està imprès amb una tipografia de teleprompter, que és aquestes coses que és l'eina perfecta per llegir un text que tu no has escrit, ni tan sols fa falta que te'l creguis, però mirant directament a càmera. Per tant, quan tu mires directament a càmera mentre va llegint aquell text, la persona que t'està escoltant, que t'està veient, és com si tu li miressis directament, t'està mirant directament als ulls. Llavors, l'única cosa que se't demana quan tu em fas un discurs polític és que semblis honest. O sigui, no se't demana que sigui veritat allò que expliques, no. O sigui, l'únic que se't demanarà quan tu fas un discurs polític, sobretot, és que semblis honest. Perquè en aquesta honestitat, que jo crec que la gent en general ho som, el públic en general ho som, no estem entrenats per aguantar una mentida a costa del que sigui, no? I els polítics ho estan entrenats, ens desarmen, no? De cop, diem, ostres, què passa aquí, no? Si és mentida el que diu, si ho he llegit per tot arreu, però, en canvi, sembla honesta aquesta persona, no? Deu estar equivocada, deu estar enganyada, els disculpem d'alguna manera, no? Sí, no, i a més, segurament el discurs del 24 de desembre del rei és, no?, la posada en escena teatral més bèstia en aquest sentit, amb l'eina del teleprompter que tu citaves, no? I em preguntava, Xema, quina és l'actitud... com a fotògraf, sempre tens aquesta aproximació gairebé antropològica al context i a la gent i als espais que tu retrates, però al My Kingdom, per exemple, hi ha fotografies i moments molt íntims, no? I no sé si... és a dir, com aproximar-t'hi sense que es violenti la persona retratada? Com es guanya la confiança dels personatges? Clar, l'estratègia d'accés. A diferència dels periodistes, vosaltres podeu escriure de les vostres memòries, o parlant per telèfon amb algú, o trucant, o no sé què. El fotògraf, realment, del que vulgui fotografiar, sempre ha de preguntar com aconseguirà aquell accés, no? Sigui el que sigui, no? I jo, que treballo amb gent, o sigui, jo la meva fotografia sempre hi ha gent, tot i que el context sempre és molt diferent, molt important, perdó, però la gent és fonamental, és el que li dona la dimensió tràgica, i en aquest treball en concret és cert que jo estic molt a prop. He de dir-te que jo mai demano permís a la gent per fer fotos, perquè, de fet, quan vegis les imatges, ja es veu que són fotos que són... No està posant, la gent no està posant. Tu, en el moment que demanes permís, la gent posa i canvia totalment l'actitud. Llavors, jo, en realitat, aquest treball que el vaig fer en blanc i negre, en pel·lícula fotogràfica, amb una Hasselblad, que és una càmera que es mira de dalt a baix, es mira per sobre, per tant, el llenguatge no verbal, no, del teu cos ja és com una situació de respecte, ja és una càmera que es veu com antiga, no és una càmera de premsa. Si jo aquest mateix treball ho intentés fer amb una càmera de premsa, la gent ràpidament em preguntaria, oi, per què és això, què estàs fent, o es veuria en el dia següent en el diari. Llavors, jo crec que és una capacitat innata que tinc de moure'm entre la gent i anar treballant, no? També és cert que hi ha estratègies, com per exemple, treballar, si estàs a les zones de platja, jo realment no estic a la zona de platja, estic a la zona on hi ha el pàrquing dels cotxes, on s'acaba una platja i comença l'altra. Zones una mica in between, no?, que diuen els anglesos. Llavors, la cosa és arribar, perquè quan un ve, no?, quan un d'aquests estiuejants ve i tu ja estàs allà amb la càmera mirant i tal, és ell el que arriba de nou. O sigui, el que sí que és cert és que espanta molt quan la gent està i tu arribes, no? Però jo, la meva estratègia en aquest cas era mostrar-me molt, així com hi ha molts fotògrafs que intenten passar molt desapercebuts, i de fet, amb altres projectes fotogràfics, jo passava totalment desapercebut, aquí sí que m'ensenyava molt, no?
I també a vegades mirant, veient una mica, no sé, és un tema de feeling, no? De dir, bueno, veus de reull aquella situació, aquella gent, t'apropes, mires la teva càmera, pum, fas un parell de fotos, ells de cop et miren, somrius i segueixes de llarg, no? No sé com tu... És com quan veus algú que balla bé o que algú que interpreta molt bé respecte a un altre que interpreta bé. Quina és aquesta diferència? Són intangibles, no? És molt subtil. És com tirar-te en bomba en una piscina i no esquitxar ningú, no? És així, perquè anar amb una càmera fotogràfica, clar, desperta certa alerta. M'imagino que no és molt diferent també l'estratègia, com tu deies, d'aproximació en el cas de Waiting Game, la segona part. Aquest lliurament, de fet, coneixíem el primer, on vas retratar també a través del litoral espais de prostitució de carretera, no? I sobretot el context. Aquí, clar, de cop, l'art de l'espera, el noble art de l'espera, es plasma en una canya de pescar. Exacte. Aquest seria un altre llibre, el de Waiting Game. Aquest llibre sí que està tot fet amb una càmera de plaques de gran format sobre un trípode. Quan tu poses una càmera sobre un trípode, de cop et converteixes en invisible. Perquè la gent veu, diguéssim que la litúrgia, no, de fer la imatge és tan complexa que la gent ho veu com que estàs treballant alguna d'arquitectura o de topografia, alguna d'aquest sentit. No? Llavors, en aquest sentit estic molt cobert. A més, moltes de les fotos que feia de pescadors ho feia des de sobre el sostre de la meva furgoneta. Això volia dir que era el més visible de tots, però la gent em veia en una situació tan estranya que directament ells mateixos responien a la seva pregunta. Està treballant, aquesta persona està treballant. Llavors, per què pescadors? Després de fer el meu projecte de prostitució de carretera, des de Girona fins a Algeciras, no?, durant 8 anys, mentre estava fent aquest projecte, em va venir de gust reforçar la idea de l'espera, no? De fet, totes les prostitutes estan en una actitud d'espera sempre en les fotos, no? És una decisió que vaig prendre per no fotografiar la prostituta, sinó la dona. O sigui, eliminar tot el que era el display de prostitució, quan es toquen els pits, etcètera, etcètera, no? Quan es mostren al públic, i fer la imatge quan aquella persona estava asseguda. Llavors, hi havia un pensament recurrent per mi, que jo crec que tots hi estem, no?, que és que ara actualment hi ha tantíssima complexitat humana i som tantíssima gent en el món que en aquest precís moment totes les esperes són possibles. Tot el que li pot succeir a un ésser humà, ara algú ho està patint. Des de que algú està esperant a ser torturat, hi ha algú que està esperant a donar el primer petó d'adolescència, i hi ha algú que està esperant a veure néixer el seu fill, i hi ha algú que està esperant a portar el seu fill a quimioteràpia, no? Per tant, aquesta idea, que jo crec que el concepte de l'espera és comú en totes les cultures i tothom ho pot entendre clarament, com ho podia jo fotografiar, no?, d'alguna manera? Llavors, mentre fotografiava el meu projecte de prostitució, alhora que també fotografiava els meus espanyols de vacances i tal, tenia algunes imatges de pescadors, no? Però no el pescador que busca una relació amb la natura, sinó aquell pescador que et diu con tal de no estar en casa. O sigui, que defuig el seu dia a dia, defuig de la seva realitat, no?, perquè segurament és un dia a dia dur, i simplement se'n va a pescar, se'n va, i si pescar vol dir anar al pantà que té al costat de casa, o a la séquia, o al port, és això el que fa. Perquè en realitat, és el que et comentava, no busca una comunió amb la natura. No està creixent interiorment, està bloquejant d'alguna manera. Llavors és un treball que vaig estar ampliant i també treballant durant 4 anys fotografiant zones de pesca, doncs des d'una altra vegada des de Catalunya fins a Algeciras. I realment el llibre és exactament igual que el treball de la prostitució, perquè és per reforçar la idea que tot succeeix en el mateix espai, que és el litoral mediterrani. Per tant, els dos llibres tenen exactament la mateixa forma i es diuen igual. No, en el llibre no hi ha un The Waiting Game 2 o un The Waiting Game 1, perquè no és una qüestió de prioritzar un per sobre de l'altre, ni és una seqüència, sinó que tot està en línia, d'alguna manera. I el The Waiting Game, que també connecta, pensava mirant aquest de la pesca, no?, amb una altra, aquesta idea que has treballat tant de l'estiueig. L'estiueig, la pesca, són rituals que tenen a veure amb l'oci, amb el lleure. I em preguntava, Txema, si també com a fotògraf busques això, és a dir, si tal vegada el temps lliure ens defineix millor com a individus que no pas el temps d'obligació. Jo crec que no només ens defineix com a individus, sinó gairebé ens defineix com a societat. Com a individus ens poden definir,
Però quan molta gent, o sigui, quan jo sóc capaç de fer un llibre sencer amb 41 imatges, a part de les 300 que pugui tenir, perquè jo com a, vaig estudiar ciències i, per tant, quan em fico en un tema és gairebé com si estigués fent un estudi de camp botànic, o sigui, no em limito a aconseguir, perquè no busco l'anècdota, busco realment que s'entengui que és un tema de fons, no? Llavors, quan realment aquesta imatge o aquesta situació la trobes tan repetida, vol dir que realment aquella societat gestiona el seu temps lliure d'aquella manera. No és una anècdota. De fet, jo defujo molt l'anècdota. Per això, d'alguna manera, mai m'he dedicat... Un es va fent fotògraf a poc a poc, suposo que com a escriptor i periodista, no? O sigui, intueixes un camí, però a poc a poc et vas definint. Llavors, jo sempre he defugit de la imatge anecdòtica on succeeix allò i busco la imatge on realment on no succeeix res. Que quan dius que no succeeix res, és el que acostuma a succeir quasi sempre, que és res, no? Llavors, en aquest plano és on jo em situo, d'alguna manera, no? Llavors, suposo que en fotografia, quan tu vas reforçant aquesta idea de l'espera, no?, d'un pescador, i en poses una altra, i una altra, i una altra, i una altra, és com quan repeteixes moltes vegades una mateixa paraula, no?, que al final no té sentit, no?, al final li dones una altra dimensió. Per mi és molt important també que les meves fotografies individualment funcionin, en això sóc molt clàssic, o sigui que tinguin una composició, no?, que formalment estiguin bé, no?, que entre elles dialoguin per aconseguir fer un llibre, fer un blog, però que a més entre els diferents llibres també estiguin sota una mateixa cobertura, no?, perquè finalment jo crec que com si m'he de definir com a fotògraf autor, no seria tant per les imatges com tècnicament les soluciono, sinó per l'univers personal que tinc, no?, que és allò que està a prop meu, que és allò que puc entendre. Per una mirada, per una identitat, efectivament, tothom veu el treball, no?, de Txema Salvans i sap hi ha una línia i una continuïtat. I en aquest cas també és fascinant, en el The Waiting Game de la pesca, que mostres el procés i no el resultat, perquè el pescar, al final, busca un objectiu. I llevat del final, l'última imatge, no hi ha cap peix. No. Molt bé, David, te l'has mirat en profunditat. Sí, de fet, el The Waiting Game 1, el de la prostitució, mai apareix cap cotxe, mai apareix cap client, sempre és simplement el context de la prostitució, que és el paisatge i la dona, no?, que jo aquí una mica vaig arribar perquè jo volia posar l'accent en el context, perquè el drama de la prostitució no és el fet de prostituir-se, sinó és el context. Si tu decideixes com i de quina manera ho fas, no és dramàtic, però està clar que els espais aquests que jo fotografiava de carretera, el context era molt equivocat, no? Llavors, en l'última foto, és en l'única que no hi és l'espera i apareix el cotxe parat. I en el cas dels pescadors succeeix el mateix, no? L'última imatge és una imatge on apareix algú que ha pescat i, a més, ha pescat res. És un peixet d'aquells que és simbòlic, no? Vull dir, qualitativament ha pescat, però quantitativament no li servirà de res, no? Llavors, sí, hi ha una mica aquesta idea, no?, d'anar aguantant, no?, l'atenció de l'espera fins al resultat final, que de fet és una mica com vivim en la societat actual, no?, amb una constant masturbació sense arribar mai a l'orgasme, no? O sigui, lluitem, funcionem, treballem, no?, per fer llibres, per no sé què, per tal, i després el resultat, excepte aquella primera bicicleta que ens van regalar quan érem molt petits, totes les altres coses que han vingut després no han sigut tan emocionants, no? Vull dir, però en canvi sembla que sí, no? És aquest... Estem sempre allà pescant, no?, pescant, i el resultat final mai acaba de ser molt, molt gratificant. No sé, és que venia escoltant a David Bowie en el tren i potser vinc una mica, més tou, no?, però bueno. Està perfecte. Escolta, i el paisatge que més bé et funciona, en general, continuen sent, perquè és també una continuïtat, no?, el ciment, l'extraradi, les platges bigarrades, aquesta massa o aquest individu aïllat, a vegades isolat, però en un context, això que et deia abans, gens idíl·lic, no? En general, sí. Defuges també la perfecció visual o aquest tipus de postals? Clar, pensa que no, és que les postals porten molt Photoshop, però si tu vas al mateix lloc de la postal, el que et trobes és això, no?
la fotografia és tramposa, en el sentit en què jo, per exemple, en tot el meu treball que estic fent sobre els espanyols de vacances, que d'aquí van sortint tots aquests altres projectes, per exemple, tot es basa en una primera premissa, i és donar l'esquena al mar, que és per lo que va la gent. No? La gent que va? La gent va a la platja, dona l'esquena a la cimentera, a la fàbrica, a la ciutat, i mira l'horitzó, no? Mira el mar. Llavors, clar, aquí es dona la gran paradoxa, que és que més temps que qualsevol altre, sóc jo el que estic en allà. O sigui, jo dono l'esquena al mar i enfoco cap a aquesta gent amb l'edifici, la cimentera o tot el que sigui. No? O sigui que, en realitat, la gran paradoxa és que jo sóc el que més temps passo en aquests espais, no? O sigui, és molt estrany. Eh? És com... Jo que com a fotògraf podria haver decidit dedicar-me a fer un altre tipus de fotografia que diguéssim, bueno, que em realitzés més, o no, de natura, o de moda, o no sé... Acabo en aquests espais tan pervertits, tan, no, tan emocionalment, tan que et deixen tan trastocat, no? Però en canvi jo hi trobo una bellesa increïble. La bellesa està en la capacitat que et deia abans de que l'home és capaç de subsistir, la bellesa i la tragèdia, no? Perquè, clar, aquest és el problema, no? Que com que tenim aquesta capacitat de resiliència infinita, som capaços de viure situacions que segurament cap altra espècie seria capaç de suportar, no li trobaria sentit, no? Quantes situacions de parella, no? O amics que tenim que ens expliquen i dius, bueno, però per què segueixes en aquesta situació, no? Perquè al final tot és el mateix, eh? Vull dir, el paisatge emocional és, moltes vegades coincideix també amb el paisatge urbà que tens al teu voltant, no? Nosaltres, a vegades, tu veus les meves imatges i et fa gràcia, dius, ostres, com la gent ve a prendre el sol aquí i tal, però bueno, i on vivim nosaltres, no? O sigui, amb capsetes dins de la ciutat, que et veuen tots els veïns i estàs supercontent perquè tens una terrassa de 20 metres quadrats. I quan venen els teus amics et diuen, ostres, quina sort, tens una terrassa de 20 metres quadrats. I obvies que, no, que estàs en un pati interior rodejat de gent. No? I és simplement perquè ens acostumem. Vull dir, som capaços de viure en situacions on falta molt aire i no ens n'adonem. Per sort, la mirada d'artista ajuda a desautomatitzar aquestes situacions i a recordar que existeix, com bé l'has definida, una bellesa tràgica, i la millor mirada per retratar-la és la de Txema Salvans, que avui ens acompanya amb aquests dos llibres, My Kingdom, The Waiting Game, i amb tota la teva obra, que seguirem i seguim amb admiració, com sempre. Txema, gràcies i fins una altra. Moltes gràcies, David.